Estem aquí a una cirurgia de tíbia dintre del servei de traumatologia de l'Hospital Comarcal de Móra. I jo soc Eric, soc enginyer biomèdic i treballo com dintre de l'Hospital del Verger de la Cinta per donar servei tecnològic i medicina personalitzada als nostres pacients. El que hem fet aquí avui és que hem planificat un cas en tecnologia 3D que consisteix que a partir de la imatge del TAC del pacient hem pogut fer una reconstrucció 3D, hem vist virtualment com era l'anatomia d'aquell pacient i li hem fet un tractament personalitzat. Com hem dissenyat tot l'instrumental quirúrgic per a aquella intervenció en concret, hem dissenyat unes guies quirúrgiques que s'acoplen perfectament a l'anatomia del pacient, que hem pogut fabricar dintre del nostre hospital i que permet augmentar la seguretat de la intervenció, a la vegada que permet també reduir temps quirúrgics. El poder tindre tot aquest instrumental, tot aquest calaix de sastre personalitzat per a aquell pacient fa que les intervencions siguin molt més precises. I també posem en valor la col·laboració que hem dut a terme entre l'Hospital Verger de la Cinta i l'Hospital Móra d'Ebre, que és una col·laboració estratègica i crec que ens hem pogut unir per, entre tots, formar un equip conjunt que doni servei a tots els ciutadans de les Terres de l'Ebre i que poguéssim aplicar tota aquesta medicina personalitzada a tots els ciutadans ebrencs.